Ja. Sí? Ei, heu vist un camerino més alegre i multitudinari que aquest? És que les coses van molt bé perquè acaben de finalitzar l'Escape Room 2, el Joel Joan, la Paula Vives, el Borja Espinosa, l'Agnès Busquets i l'Irene Joder, i... Joder! Joder! I Borja. Joder! Clar, jo t'he dit Borja? Borja, Sí. Borja Mari, És que molta- perquè et relaciones amb Borja Mari. No, és que sabeu el que m'ha quedat? És que m'ha quedat Leo Franco. Leo Franco. Ai, Edu Franco. Edu, és que no et queda res, és que no et queda res. Edu Sí, Avui hem tingut talla, talla. Sí, sí, sí. No, és broma, és broma. No tallis, no tallis. Allò... Edu Franco, Déu-n'hi-do. Edu Franco. Déu-n'hi-do. No, per començar? Bueno, per començar, m'estàs fent un spoiler d'un xiste que, o sigui, no... No està bé. Pep Vila, home, sí, sí que ho és. Sí. A veure, espera, para un segon. No paris, no paris, clar, que perquè hi ha coses que no podrem dir, evidentment. No, Jo ja sé home, que- no, clar. No, jo sé que tu saps això. unes quantes coses no es poden dir, però aviam que hem de començar dient hosti, felicitats perquè esteu que salís i que porteu els dies de prèvia ja us sortíeu i ara aquesta setmana heu estrenat i esteu molt contents Lo petamos. lo petamos perquè Total. totes les localitats estan plenes, no? Sí. Until the end of the world, no? És molt bèstia. Sí, l'Edu, el meu personatge i jo, els dos estem molt contents. Sí. Home, és una passada, Sabíem que seria un èxit, perquè l'Ou va deixar molta expectativa, la gent ens ho preguntava, hi haurà la 2, i per tant això ja dius que seria un èxit, perdó. Sabíem que hi havia molta expectativa. Exacte. Però es confirma al veure la gentada que ve a veure-la i com la disfruta. Perquè la U, l'últim mes i mig, vam estar penjant cartell cada dia. Però no el primer mes i mig. O sigui, ara hem començat... No, i aquí ja estàvem a dalt. Correcte. Clar, quan fas una 2, una mica aquest és el truco de dir, bueno, que puc invertir més en publicitat i puc posar més d'allò perquè ja compto que hi ha ganes. Sí, no sé si calia molta inversió, perquè entre el que heu fet a xarxes, que és molt divertit, el ressò de la primera part, que a més l'heu reposat diverses vegades. La peli a La peli, i la gent una mica, doncs això, ho estava demanant. O sigui que d'alguna manera esteu satisfent la necessitat del públic, que volia el públic, no? Som satisfaies. Borja, Sí, totalment. Estem satisfent les necessitats del públic cada dia. Cada dia, exacte. Dues vegades. Demà dues vegades. Satisfarem necessitats. hi ha dobles doblets, 1.400 persones marxaran més felices. 1.400 molt satisfetes. I nosaltres més. I heu d'estar molt preparats. Hi ha qui més qui ha d'estar encara més preparat físicament, Sí, però no No, ja està. Ja has vist que no és res, no? Ja has vist que no és res, no? I tampoc ho estem tant, físicament preparats. És una obra trepidant que passa moltes coses. Això És sí. com quan passa el tren ja no s'atura i hi ha proves físiques i Mentals i difícils que no podem desvetllar. No es podem desvetllar. Molta adrenalina. És una obra que cansada físicament. I passa així. I trepidant, i això és molt xulo, sí. I tot ells us ho passeu molt bé. Molt bé, sí. Molt bé. Molt bé. Molt agraïdis totis. Totis, no ho sé. Bueno, és un nou gènere que ja... És un nou gènere, no? No se sap ben bé quin és. Ells tres són els que s'han incorporat, vosaltres ja estàu a la Som els veterans. Els veterans. Bueno, a què us heu hagut d'acoblar? Perquè ells, clar, ja sabien de què no. Bueno, sobretot intentar preservar l'esperit dels nostres antecessors, no? Sí, de la gent més antiga del poblat. Els ancians. Els ancians de l'esquei. No, però és veritat, o sigui, clar, has de fer més o menys intentar agafar l'esperit del que han fet les actrius anteriors, en el meu cas, no? I, bueno, però ha sigut bastant fàcil en el sentit de... Al principi una mica confús, però després ja quan... Per què? Bueno, perquè tu fas una lectura del text, fas la teva interpretació i potser, no sé, tu aniries més per una banda, però fas, no, vale, ok, o sigui, ben focus amb el que feien les anteriors actrius i això ja és una guia, no? I llavors... Bueno, però també com que els personatges estan molt evolucionats, perquè els agafem 5 anys més tard, també estan en punts vitals molt diferents. Però l'ànima sí que, evidentment, és la mateixa. Poques vegades passa que tinguis un background tan concret
de Clar. com és el teu personatge, no només pel guió que hi ha ara, sinó per l'altre que hi ha, que si sumes les dues Sí. coses tens encara més informació. Per nosaltres era una ajuda que estiguessin evolucionats. Clar. Perquè Clar, podíem perquè tens crear una de referència. nou Clar. i el que havíem de fer era recuperar l'esperit que no teníem. Però d'alguna manera, quan et dediques a fer el nou i a viure el que hi ha, també acaba sortint el que hi havia. Clar. Correcte, Sí. però d'entrada estan tots en llocs molt diferents on els vam Sí. deixar en la primera part. Però En el aquests poso, 5 anys... clar, el poso hi és. I Sí. perquè el poso hi és en el text, La gent és com és, directament. exacte. No? I llavors... És diferent de la primera part. Home, Bastant no. Però- diferent, Hi ha novetats. hi ha novetats, Ja ho sé que però com passa en això que un no escape diguis res, room, no es- no es pot dir no es res, pot però, dir res, però és diferent però és igual a la vegada. Sí. Perquè una mica tornem a rebregar els personatges, Clar, la tornem a desenmascarar-los, o sigui, la joguina és la mateixa, el que passa és que des del punt de vista on parteixen i les coses que els hi passen són molt diferents. Una mica més gore, no? Una mica més gore, Una mica totalment, més- bastant sí. més gore. Sí. Es toca amb... Les apostes, o sigui, l'aposta s'ha doblat, allò. Sí. Sí. No pots oferir el mateix, perquè molta gent ens deia i l'escenografia és la mateixa? I dius, imagines, quin cunyàs Home. tornar-te a trobar Quin l'escenografia. cunyàs, inclús per mi. No, Ja per n'he fet tot. 500 allà. No, calla. Oh, la tenim guardada, els pedagulles, la necessitis. No posem la U i després la D. No, bueno, sí. En alguns moments hem pensat, quan estàvem veient l'obra, que hi hauria alguna cosa rescatada de la primera. No, l'escenografia està superben currada. I els temes, pues, home... Són temes d'ara. Són temes Són d'ara, d'actualitat. de qualitat. És el que Exacte. parlem nosaltres i el que ens passa i aquesta és la gràcia, que Escape Room ja ho fèiem a la U també, Toca molt la llaga i fot el dit a la llaga allà on més cou ara. Perquè això és lo divertit, perquè l'actualitat és molt... I això no ho sap la gent, però Molière, Ibsen, feien el mateix, O sigui, se n'enfotien de casos concrets, sí, i tal personatge de Peer Gynt resulta que era, amb un altre nom, un primer ministre que en aquell moment se n'enfotia d'ell i tal, o sigui, no és una cosa tan... No, sí, fins i tot aquí surt Churchill, vull dir que... Bueno, Churchill... On no surt Churchill? On no surt Churchill? És la pregunta. Ja ho sé, la pregunta, però si això fos, anés també, que anirà, que està anant i que anirà, d'aquí un temps hi hauria una tercera? Serem més grans. En efecte, potser 5 anys més grans. Sí. Hi hauria una tercera? Una tercera, no en tenim ni idea, però somiar és gratis. És una fórmula. És una Clar, fórmula que... és una franquícia. Sí, ja és una... Sí, bueno, una franquícia, però aquests personatges no els hi pots fer passar ja masses més coses. Estan molt... Ja no pot ser un de nosaltres que ho monti, perquè llavors la gent, jo crec que ja... Però la de gent que surt dient... Que volen la 3. Dius, hòstia, espera, que acabem d'estrenar La tercera serà el La musical. primera vam estar 4 anys fent-la, per tant... No, i va costar molt escriure la segona i pensar-la i portar-la en escena i els hem marejat a pobres actors amb el text amunt, avall, fent proves, han sigut generós enorme. O sigui que la tercera no m'ho vull ni imaginar. Bueno, ja guardarem aquesta gravació, ja ho veurem d'aquí uns anys. No m'ho vull ni imaginar. No dic que no és possible, però que ara mateix no. Que som ja gratis i que... Que som ja gratis, exacte. Pel·lícula? Hi haurà? Bueno, si trobem finançament hi haurà pel·lícula. Això sí que no és gratis. No, això no és gratis, això no. Però que també serà una pel·lícula més gran que la primera, que és d'aquelles que aquest escape room ens fa més gran, vull dir tot. I per tant la pel·lícula també ha de ser més gran, però com tot s'intentarà. Passa que en aquest país res és fàcil. Res és fàcil. Exacte, això també No ho tenim tan fàcil com altres indústries. Mentrestant, però, tocant de peus a terra, l'Escape Room va començar, està tot ple, seguirà tot ple, fins no sé quan està tot ple, no sé si... No, estem fins a finals de gener. Fins a finals de gener, I si segur. tot va tan bé? I si tot va bé, doncs anirem avançant, sí, però les coses cal que vagin bé, perquè si no no pots dir, escolta, estarem fins tal dia, anem veient, amb el públic anirem veient, si el públic en té ganes, nosaltres en tenim ganes. De moment cada dia 700 espectadors, Sí, molt fort. Joel, Paula, Borja, Irene Joder, Irene. Oh, Inés! Ja falta Bueno, temps, Irene. No.
Ah, no, Irene no. Irene. Irene. En català. Bueno, és Ja. una llengua morta, d'acord que t'ho posem difícil. Sí. Era per putejar-me. Gràcies, guapo. Gràcies. Llarga vida. Merci. Escape Room 2. La V de Victòria. Alguna foto? Has pogut fer alguna foto?